el valor didàctic del teatre a l'escola. En primer lloc, vull expressar el meu agraïment a l'organització d'aquestes jornades per haver pensat en mi per a impartir aquesta comunicació inaugural, el valor didàctic del teatre a l'escola. Des de l'any 2003 fins al 2020 vaig tindre el plaer de donar classes ací, a l'aula de teatre de la Universitat d'Alacant com a director, i vos puc assegurar que tinc molts bons records de la UA, de totes les persones vinculades a l'aula i, sobretot, de l'alumnat que vaig tindre al llarg d'aquests anys. Durant aquests anys vaig representar a la nostra universitat en nombrosos actes relacionats amb la meva funció. Recordo especialment, pel tema que avui tractem, les jornades en Andorra sobre pedagogia teatral i la creació de nous públics, així com algun debat amb altres companys i companyes directores d'aula de teatre durant els encontres teatrals a la xarxa Vives, o també el curs sobre didàctica i exercicis teatrals que vaig impartir a la Universitat d'Estiu a Prada. Durant aquest període de la meva vida vaig veure passar per aquestes aules molts joves plens d'energia, de talent i creativitat. Part d'aquest jovent ha anat incorporant-se any darrere d'any a la professió teatral i ha estat per mi un motiu de satisfacció constant. Durant aquests anys, abans, durant i després, he anat també compartint aquesta experiència en els centres educatius d'ensenyament secundari on he tingut la sort de treballar. Així, a l'Institut de Secundària de Virgen del Remedio, als anys 80, a l'Institut d'Aldaia durant els 90 o actualment a l'IES El Pla d'Alacant, que he participat en activitats teatrals amb l'alumnat, optatives, enguany mateix, tallers, muntatges, que han contribuït d'alguna manera a generar dinàmiques de centre molt satisfactòries, encontres o participacions en diverses trobades de formació, debat o exhibició. Aquestes experiències, junt a la professional com a actor, director, autor, han contribuït i ajudat a fer-me veure cada dia com l'interès dels xiquets i les xiquetes més xicotets i dels adolescents pel teatre augmenta considerablement. Per la qual cosa, la idea que el teatre és una cosa d'adults és equivocada i m'atreveix a dir que antiga. I és que el llenguatge, els guions, el decorat, la música, la il·luminació i els vestuaris aconsegueixen transmetre sentiments i valors que enganxen a la població juvenil i infantil. I és per això un dels motius pel qual els docents hem d'introduir aquesta activitat a les nostres classes i usar-la com a un instrument de treball o una matèria més, facilitant l'aprenentatge dels xiquets i les xiquetes i responent alhora als seus gustos, interessos i necessitats. Però per què fer teatre a l'escola? Per què fer teatre a la infància? El teatre és un mitjà per a expressar sentiments, per explicar històries, per connectar amb altres persones. El teatre és una activitat que potencia les capacitats comunicatives i pot ajudar de manera molt eficaç l'ensenyament en l'educació de l'expressió corporal i oral dels xiquets i les xiquetes. És important i necessari ensenyar als xiquets i les xiquetes a expressar-se, a comunicar-se, a vèncer les seues dificultats i, si cal, a posar-se davant d'un públic per poder assolir tota la riquesa expressiva que aporta el teatre. El teatre els dona eines per aprendre a expressar i comunicar els propis sentiments, per l'autocrítica, per enriquir els seus mitjans d'expressió i la seva espontaneïtat. D'altra banda, mitjançant la dramatització, l'expressió oral i corporal, el teatre pot ajudar a l'alumnat a progressar en els coneixements d'altres matèries curriculars. Fer teatre és treballar en equip, un valor molt important en la societat actual. Els xiquets i les xiquetes aprenen la importància de treballar conjuntament i la valoren. Reconeixen que en un equip tothom és important i que es treballa per tirar endavant un projecte comú. Teatre, jouer, com diuen els francesos, jouer la comédie, vol dir joc.
Fer teatre és jugar, inventar personatges, idear situacions, històries i viure experiències inimaginables. Totes aquestes qualitats són innates en els més petits i amb el teatre el que intentem és potenciar aquesta característica infantil. Es tracta, doncs, de conservar aquest joc, aquesta manera de treballar. El teatre és, per tant, podem dir-ho, un joc assajat moltes vegades. El teatre és un joc que respon a una espècie de necessitat de fer que les persones es troben entre elles i s'intercanvien experiències en viu i en directe. Forma part del tret distintiu dels humans. De la mateixa manera, forma part del propi instint dels xiquets i les xiquetes demanar que els expliquen històries. Forma part de la nostra naturalesa jugar o imaginar ser qui no som, imitar els altres i intercanviar experiències, aprendre coses, jugar, lliurar-se a la imaginació i deixar-se dur per la fantasia acostumbra a comportar, si no la felicitat absoluta, moments intensíssims de felicitat. De fet, tot això és el que intentava ensenyar modestament a l'alumnat que alguna vegada he tingut en aquesta casa. Teatre per a la formació integral de la persona. El joc té un caràcter universal. Està present en totes les cultures humanes i fins i tot en els animals. Quan el xiquet o la xiqueta neix, es relaciona amb el seu entorn a través del seu cos i desitja aconseguir-lo per mitjà d'ell. Al no poder aconseguir-ho de manera real, juga, imagina i fantaseja per obtenir-ho. El joc és el mecanisme de contacte i per mitjà del qual els xiquets i les xiquetes es comuniquen i s'expressen amb el món. Segons Huizinga, el joc, en el seu aspecte formal, és una acció lliure executada com si i sentida com situada fora de la vida corrent, però que, malgrat tot, pot absorbir per complet al jugador. Disculpeu. Dic que pot absorbir per complet al jugador, sense que hi hagi en ella, en eixe com si, gens d'interès material, ni s'obtinga en ella cap profit. S'executa dins d'un determinat temps i un determinat espai, que es desenvolupa en un ordre sotmès a regles i que dona origen a associacions que propendeixen a envoltar-se de misteri, a disfressar-se per a destacar-se del món real. El joc sorgeix en la interacció amb l'individu en relació amb les coses que li envolten. D'aquesta manera, el context té gran importància. Aquesta noció presenta el joc com un espai d'investigació i experimentació del xiquet i de la xiqueta amb el seu entorn i els objectes. Procés que permet que l'individu obtinga vivències en una realitat imaginària i una altra concreta amb naturalitat i espontaneïtat. Jugar, imitar, somiar. 3 verbs, 3 accions o actes que estan a la base del nostre ofici, de la nostra professió, de la nostra classe, del nostre dia a dia. Imitar, la famosa mímesi de la qual ens parla Aristòtel. Ens cal
Abans que res, una cosa importantíssima, saber observar, mirar els altres, analitzar-los, disseccionar-los. La capacitat d'observar els altres implica interessar-se per ells, pels nostres veïns, la nostra família, les nostres amistats, però també dels desconeguts que ens creuem pel carrer. Interessar-se pels altres és absolutament imprescindible. Per tant, quan se'n diu a la gent que fem teatre moltes vegades despectivament que som uns tafaners, en realitat no ens estan insultant, ens estan descrivint, perquè qualsevol que es dediqui a això de ser tafaner o ha de ser xafarder o com a mínim curiós. Observar els altres per a imitar-los és doncs un primer pas. I a més, hem de recordar que sense aquesta capacitat, la imitació, els xiquets o les xiquetes no podrien aprendre. Als nens els encanta imitar els altres, adoptar l'aspecte i la personalitat d'una persona diferent. Adoren la disfressa. Ja sabeu que els programes de televisió en què s'imiten i es parodien personatges del món de la política o de l'esport són els favorits en molts casos dels joves d'avui en dia. Somiar amb una de les fórmules màgiques, somiar a través de la lectura, escoltar i deixar-se anar. La importància de la paraula, de les paraules, llegir com a fonament, llegir concretament, ensenyar a l'alumnat la diferència entre llegir novel·la i llegir teatre. La gran diferència entre els dos estils és la interpretació. El teatre ha de ser llegit amb intenció, amb interpretació, donant significat i pes a les paraules. Llegir teatre i utilitzar molt la imaginació, intentar visualitzar l'escena, això ens ajudarà a comprendre millor l'obra, somiar a través de la lectura i el joc. La veritat és que els xiquets i les xiquetes tenen molta facilitat a l'hora de llegir teatre. S'ho prenen com un joc i això és el que hem de potenciar. Precisament el joc, la lectura, si cal, també ha de ser un joc. El joc de llegir teatre per assolir la comprensió total de cada mot i trobar l'autèntic sentit de tots els diàlegs. Un joc per treballar, a partir de la lectura, la dicció personal, el ritme del text, amb les seues pauses corresponents, la projecció de la veu o la memorització. Certament, s'obren els motius per a justificar la presència del joc en la vida d'un xiquet, potser també en la d'un adult. Llavors, per què no incloure-ho en el quefer educatiu? Quan l'activitat escolar es presenta com un joc, la cosa canvia i molts més s'hi proposen fer dramatitzacions. El joc dramàtic és sempre l'activitat favorita de l'alumnat, fins i tot per als més desintegrats o especialment per a ells i per a elles. Aleshores, sembla un error no aprofitar aquests avantatges pedagògics de la dramatització a l'escola. El teatre és una eina molt important per introduir l'alumnat a la lectura. I si tenim alumnat que venen de fora, va molt bé per aprendre la llengua. I si ho plantegem com un joc, els serà molt més fàcil entrar-hi. Ja ho sabeu, les funcions bàsiques del llenguatge són la comunicació i la representació de la realitat física i social. I aquesta consideració és el que haurà de guiar l'educació lingüística i literària. La capacitat humana de la parla és la que possibilita el desenvolupament del llenguatge, en veure's implicats en diverses situacions que requereixen un intercanvi d'informació en contextos socials determinats. La pràctica de la comunicació serà l'objectiu de l'ensenyament de la llengua mitjançant la intervenció pedagògica en el procés d'adquisició i desenvolupament de les capacitats psicolingüístiques en contextos comunicatius diversos. No s'aprèn primer una llengua i després ens hi comuniquem, sinó que els dos processos són i poden ser simultanis. En el context escolar,
a través de la interacció entre els companys i les companyes, a través de la relació i l'intercanvi amb el professor o la professora. La llengua és un mitjà per a aconseguir coses que ens interessen, com per aproximar-nos al món, per a fer-nos un lloc, per a definir-nos com a persones i per a relacionar-nos amb els altres. Quan aprenem una llengua, és ben bé perquè la necessitem per a la feina o perquè volem viatjar, o vés a saber. Aquestes necessitats concretes haurem de convertir-les, el professorat, en font de motivació a què cal recórrer a les classes. Ens haurem de preguntar què interessa al nostre alumnat, quines aficions tenen i quins temes els agraden. És així on, de segur, tenim els mitjans de motivació més efectius per a les nostres classes. Parlar sobre allò que els interessa, treballar sobre temes que els criden l'atenció i, en definitiva, convertir la classe de teatre en un instrument per a rebre i per a donar informació entre usuaris d'una edat concreta amb uns interessos concrets. El públic infantil, espectador i actor d'obres teatrals creix i es mostra fascinat per aquesta activitat lúdica i educativa, donant lloc al fet que el teatre, a més del joc, es converteix en una de les eines més potents en els processos d'ensenyament i aprenentatge. El teatre en la infància és una de les millors formes d'expressió, diversió i desenvolupament. Als xiquets i les xiquetes els agrada i ho passen bé i, a més, afavoreix l'evolució de cada part del seu cos i de la ment. El teatre ajuda als xiquets i a les xiquetes en la millora del llenguatge, de la comprensió i especialment de l'expressió. Amplien el seu vocabulari, milloren la pronunciació, l'entonació, com deia abans, la vocalització, i permet conèixer la seva veu aguda, greu, forta o feble. Impulsa als xiquets i a les xiquetes més tímids a anar perdent a poc aquella por de relacionar-se amb els altres o a parlar en públic i a acceptar-se a si mateix. Per tant, s'està propiciant una bona sociabilització, autoestima i autonomia personal. I no sols això, sinó que també emfatitza la cooperació i, com dèiem, el treball en equip, que els fa sentir que formen part d'un grup d'iguals. La dramatització... M'haureu de disculpar, però... La dramatització influeix positivament en l'expressió corporal i gestual, en la comprensió del seu cos, de cadascuna de les seues parts, els braços, les cames, el cap, els seus ulls, de les seues possibilitats d'acció i les seues limitacions. I en la creativitat i originalitat d'actuació, d'expressió plàstica i també musical. Potència el desenvolupament psicomotor i el moviment espacial, és a dir, la lateralitat i el desenvolupament amb confiança i seguretat en el mitjà. Tota representació teatral dona lloc al fet que els xiquets i les xiquetes siguin crítics amb si mateixos i amb els altres, al fet que se senten lliures a conèixer el món que els envolta en cada valor o tema que es tracta en la representació i, per tant, a conèixer les manifestacions i els valors de la cultura de la seva societat i interioritzar-los a poc, configurant d'aquesta manera la seva moral i personalitat. Però, com fer teatre a la nostra escola? Dit i fet, un teatre disfressat de joc és una recuperació de la improvisació, una mescla de fantasia, de somni i realitat que es transforma en provocació,
en desig de més, en autèntic material de vida. El teatre a l'escola pot ser, ha de ser, un teatre simple, que pot partir del propi alumnat, de les seues inquietuds, de la seva convivència primària. Un teatre curt, ple de sensacions, suggeridor d'allò nou, plantador de símbols, commovedor de sentiments, de pors, de risses i somnis, un teatre d'estores voladores. Un teatre alegre, més intuïtiu que intel·lectual, juganer i festiu, que convida a participar, a ser viscut amb goig. Encara que tinga moments dramàtics, com quan el pobre conillet estava a punt de ser devorat per la serp i, malgrat l'avís de tota la classe, no se n'adonava del perill, o quan la bruixa va raptar aquella xiqueta i volia tancar-la en una torre sense portes ni escales. Ha de ser alegre. I ha de ser un teatre quotidià, amb escenes de la vida diària. Anem al metge o a la metgessa, fa fred, anem a la platja, plou poc, no? I si no fora? Un teatre mut, un teatre ple de màgia, altre amb ombres, amb titelles. Construir els propis elements escènics és una magnífica aventura. Conscients del valor del llenguatge no verbal, podem treballar la representació d'alguna escena i una part de l'alumnat es dedica a endevinar, o un grup deixa de significar un ofici i l'altre grup l'endivina, o jugar a fer l'espill, imitant el company o la companya, transitant per diferents sentiments. Un teatre simbòlic, on assagem la vida, on intercanviem rols, on tractem fets del passat. Un teatre variat, música, ball, conte, escena, poesia, però procureu, sobretot, que no es faci pesada. Deixeu que l'alumnat provi coses diferents a l'hora d'interpretar. I en cas de treballar amb algun text, si l'edat ho permet, deixeu que experimente totes les maneres possibles de dir-ho. Fer teatre és jugar amb la vida. I la part didàctica? Doncs tal com ens explica María Dolores Sánchez en la seva tesi doctoral La dramatización en la educación primaria como eje del aprendizaje lúdico y educativo, fomentar la creativitat a les nostres aules és construir un futur més esperançador per a tots i per a totes, en el qual els individus estiguen oberts a noves experiències i siguin capaços de descobrir i resoldre els problemes que li presenta la vida quotidiana, enfrontant-se al món amb esperit emprenedor, amb actitud de combatre els obstacles i de proposar canvis en el medi natural i social. Si volem augmentar la qualitat educativa en els centres educatius, hem d'aplicar la creativitat com a eix transversal en el currículum, de manera que impregne totes les matèries. La creativitat no ha de reduir-se només a matèries artístiques, ni ser patrimoni d'uns pocs privilegiats, sinó que ha de ser un procés habitual, obert a tot l'alumnat. Amb freqüència sometem a l'alumnat a moldes i patrons culturals estrictament definits i impedim que expressen amb naturalitat els seus pensaments, emocions i sentiments, malgrat la insistent rebel·lia i els esforços que realitzen en mantenir les seues pròpies idees. Els que no fan cas a les noves instruccions i es mantenen fidels a les seues pròpies idees són amb massa freqüència marginats per ser considerats indisciplinats o desobedients. Tradicionalment s'aconsegueix reduir i doblegar aquest esperit inquiet innat en el ser humà mitjançant l'aïllament i d'ací l'estructura generalitzada a les aules on cada individu ocupa una cadira i una taula, separada per altres, i pràcticament mai es fan treballs en grup. Voleu fer teatre? Voleu que la creativitat? Haureu de comptar amb un espai adequat, un espai per a la creativitat. Quan l'aula, l'espai,
està vinculada a la creació, els seus membres aprenen a treballar en equip, a conviure, a compartir, a tolerar actituds, opinions diverses i moltes altres característiques personals. Les diferents maneres de procedir no entorpeixen ni obstaculitzen el treball ni el clima grupal. Aquesta organització grupal col·labora conjuntament per aconseguir els objectius que s'han proposat i no considera pertorbadores les innovacions. Saber adaptar-se amb facilitat al nou, analitzar la informació rebuda i elaborada i noves solucions als problemes que se li plantegen. Es podia dir que la verdadera riquesa d'un país no és l'or, sinó la plata, sinó el cervell dels seus habitants. Aquelles neurones en acció són la millor fàbrica d'idees i projectes. Això deia Eduardo Galeano, en les venes obertes d'Amèrica Llatina. Els individus formats i familiaritzats amb les tècniques creatives grupals, amb el teatre, s'integraran posteriorment en el món laboral aportant propostes creatives i projectes més innovadors que, sens dubte, podran ser de gran utilitat per a la societat actual i la futura. L'activitat teatral hauria de crear un conjunt d'individus personatges vinculats fortament entre si, que comparteixen certes regles i s'adeqüen a elles en relació amb una tasca que tots els membres acorden dur a terme, perquè això és el teatre. Aquesta tasca resulta adequada a les finalitats grupals i a poc deixa de ser un punt o una meta a aconseguir per convertir-se en una manera d'estimular el pensament. Els grups tenen un procés evolutiu, de tal manera que en les fases inicials de la seva formació els subjectes tracten de cercar seguretat, passant posteriorment a intentar ser ells mateixos i sincerar-se amb els altres. Davant aquesta situació, trobareu que alguns membres senten pànic real i que adopten una actitud agressiva per a reafirmar-se o defensar-se per por a algun atac. Però si se supera aquesta etapa, s'entra en una fase d'autèntica participació, on es tendeix a la unanimitat, adquireix la consciència de pertànyer a un grup i s'accepta la discussió. Llavors el grup és capaç d'autocontrolar-se, reflexionar i autogovernar-se mostrant la seva maduresa. L'aprenentatge en equip és vital. El teatre ho dona, ja que no existeix el desenvolupament complet sense les altres persones per a cercar una figura més àmplia, que transcendisca les perspectives individuals. S'ha arribat a la conclusió que una de les causes de les quals les persones procuren elaborar visions compartides és pel plaer d'estar connectades en una tasca. I tindrem un grup primari. En ell les relacions humanes són estretes i enriquidores, afavorint les accions comunes espontànies i innovadores, com deia. Aquest tipus de grup proporciona una primera experiència social, funcionant com un agent de sociabilització, ja que entre els seus membres estableix una relació directa, íntima, personal, en la qual la solidaritat i l'obtenció d'avantatges mutus són espontànies. La família és un clar exemple d'aquest grup que presenta les següents característiques: un nombre restringit de membres entre els quals la comunicació interindividual és possible gràcies a la percepció individualitzada de cadascun dels altres. Els mateixos objectius són assumits com a finalitats del grup, malgrat respondre a diferents interessos dels membres. Ferma interdependència i sentiment de solidaritat. Diferenciació del rol dels participants. Constitució de normes, de creences i de valors propis. Aquest espai i aquest grup serà la nostra classe. Si pogués ser, l'espai que utilitzarem serà una classe espaiosa, a poder ser, i si fos així, amb una terra de fusta i un mirall. La durada de la classe de teatre pot ser entre una hora o una hora i mitja. Tampoc passa res si és mitja hora, després ho comentaré. El vostre paper no estarà exempt de dificultats.
Haureu de participar activament en la classe proposant diferents camins per arribar a una mateixa resolució. La principal dificultat serà la manera i la forma de mostrar el camí. No es tracta de jo faig i vosaltres m'imiteu. Haureu d'estimular la creativitat del grup, de la qual parlava fa un moment, i en particular la de cadascun dels vostres alumnes. No jutjareu. Pot ser que en algun moment del grup vos demostri un cert rebuig. Cal saber que en una certa mesura és habitual. És producte quasi sempre del procés, d'una reacció a l'obrir comportes físiques i psíquiques. El vostre paper, el d'un o d'una conductora del grup, es pot resumir breument, tot i la seva complexitat, i fins i tot gran complexitat, ja m'enteneu. No dirigeix, no imposa, no mana. Per el contrari, inicia, motiva i guia el joc. No jutja el treball de l'alumnat, pel contrari, ajuda a prendre consciència del treball realitzat. Amb quins exercicis? Fer teatre a l'educació infantil i primària, ara, el teatre no té edat i podem començar a treballar-lo des de l'educació infantil. Per als més petits podem utilitzar contes i escenificar-los. Potser una obra sencera de teatre és massa per a ells. De totes maneres, hi ha diverses col·leccions, per exemple la Galera, que té alguns contes adaptats al teatre. I tot i que potser són una mica llargs, podeu fer-ne adaptacions. Si escolliu l'opció d'adaptar un conte, seguireu aquest procés. Llegir el conte amb l'alumnat, fer-ne una lectura dramatitzada i intenteu interpretar-lo tan bé com sapigueu. Busqueu els personatges que surten, feu una bateria de preguntes de comprensió del text, feu la creació dels personatges, penseu com són, quina veu tenen, com es mouen, penseu quin espai escènic heu d'utilitzar, el vestuari i el maquillatge, ajudeu l'alumnat a fer memorització del text si cal, recordeu que és important que no tinguin molt de text, adapteu-lo a la quantitat de cada alumne. I si un personatge és molt llarg, també podeu repartir-lo entre 2 o 3. Munteu la representació i ensenyeu-la a les altres classes. A partir d'aquí, podeu fer diferents activitats que tinguin relació amb el conte o la representació. Pot ser fer el dibuix dels personatges, construir el vestuari, fer bosses d'escombraries, fer un taller de maquillatge, fer improvisacions sobre el conte, jugar a endevinar el personatge fent mímica, preguntar quines coses més coneixen. Aprofiteu alguna guia d'exercicis i jocs dramàtics per buscar activitats que fer amb l'alumnat. 3 aspectes fonamentals a l'hora del treball, que és el que anava a desenvolupar, que tenen que veure, per una banda, amb el cos i el reconeixement del cos, i per altra, amb la paraula, i per l'altra, amb la por escènica. Tots els que havia preparat són ben senzills, perquè es tracta de posar una música, reconèixer l'espai, caminar amb uns globus, passar-los pel cos, llevar els globus, llevar la música i que se reconeguen el cos. Altres amb pilotes que identifiquen, o fer cas a una paraula. Pilotes que són de diferents colors, que passen uns a altres, tenen que recordar si tenen algú a qui li l'han donat, de qui l'han rebut. És a dir, hi ha una quantitat immensa d'exercicis que vendrien a reconèixer el cos, la paraula i l'exercici en si mateix. Sí? Vaig a tancar. Tranquil, ens deixaràs els apunts, veritat? Sí, per supost, clar que sí. Tot el que s'acaba d'exposar, tot està relacionat amb la didàctica del teatre. Bé, en definitiva, el teatre en valencià és un poderós recurs pedagògic aplicable al desenvolupament de múltiples tarees, expressió corporal, la creativitat, les habilitats socials, la llengua, la història o la literatura. Moltes gràcies per la seva atenció. Gràcies. Tomàs, moltes gràcies.